Els amics del seminari de tot cop vull agrair que hagin volgut tenir el detall de fer servir pel segon aniversari la veu d'eix presentador de trobada de corals que endolceixen alguns mals i serveixen de fanals per un poble lluitador. Hem vengut aquí a cantar. Encetarem la vigília amb el cant de la Sibil·la que interpreten a Pilar. La coral de Sant Miquel, organista Arnau Reinés, director Pere Reinés i cantaires Veus de Mel. De Francisca Rosselló, dirigint Units com Brins i en Manresa amb sons ben fins alegraran la sessió. No puc oblidar tampoc en aquest gran minifòrum la nostra escola cantorum que en sèrie manté el foc dels amics del seminari, engrescats a mantenir sempre viu el bon record de quan érem per aquí bellugant com un canari. La nostra escola cantorum, en Pep Portell d'organista, a cap ja amb aquesta llista, director Tomeu Ripoll. Farem que aquesta orga soni i no romangui callat. No el volem veure espanyat, sinó que ben fort retroni. A gaudir, s'ha dit, idò, d'aquesta bona ballada, amb tant d'esment preparada i que pot tenir ressò. Bones festes de Nadal en tan grata companyia. Vos desitjo a tots bon dia, seguit d'altres per Cap d'Any. I que l'any 2017 sigui millor que el que fuig, molt més serè que el de 8, i que això sigui un encert.